Començaríem el ple ordinari d'aquest mes d'abril amb el excusats. Tenim a la senyora Marta Felip i el senyor Lluís Sais. Perfecte. El senyor Dolçat està vinguent, en tot cas ja s'incorporarà. El primer punt és la lectura i aprovació, si escau, de l'esborrany de l'acte anterior. Algun aclariment? No? Per tant, l'aprovaríem, senyor secretari. Passem al punt 2, que són els decrets corresponents al mes de març del 2018. Algun aclariment, senyor Salellas? Sí, preguntaré al voltant de 3 decrets que m'agradaria, doncs, si em poguessin respondre. El primer fa referència a un conjunt de decrets que van del 639 al 644, que són contractes menors del servei d'intermediació en l'àmbit de l'habitatge comarcal, que nosaltres entenem, doncs, que són diners que oferim als Consells Comarcals perquè ells contractin, doncs, aquest servei d'intermediació, i ens agradaria saber quin control fem, ja que nosaltres hi posem, no sabem si part o tots els diners, a l'hora de les persones que s'escullen per fer aquesta intermediació, perquè són persones concretes, i ens agradaria saber quins criteris, i si des de la Diputació seguim i sabem quins criteris s'utilitzen, tenint en compte que nosaltres aportem part del finançament d'aquest servei d'intermediació. La segona pregunta és al voltant del decret número 494, on es parla que s'ha aprovat definitivament un projecte d'obres a la Casa de Cultura amb un pressupost de 303.000 euros. La nostra pregunta és: què està passant quan veiem que tot es va tirant endavant, quan aquest grup fa 2 mesos li va demanar una reunió en plenari al senyor Piñeira per parlar de com estava el projecte de la Casa Cultura, 2 mesos després no és que no s'estigui convocant el patronat, que no es convoca, tampoc s'ha fet aquesta reunió. Per tant, el que ens sembla és que nosaltres veiem a través dels decrets que es van fent coses sense que el patronat es reuneixi. Cal, en aquest sentit, cal recordar que els membres del patronat som responsables del que està passant a la Casa de Cultura, i que en les seves decisions opaques el que estan fent és que aquells que són responsables, o una part dels que són responsables, haguem, en tot cas, de validar de forma silenciosa uns projectes que, a més, no sabem ni quan, ni com, ni per què, ni això acabarà... Estem totalment en blanc. I, per tant, doncs ens agradaria saber a què es deu. I, finalment, el decret número 473 parla d'aprovar la quota de 2 anualitats del 2016 i el 2017 a l'Associació Girona Centre Logístic per un import de 600 euros. La nostra pregunta, o la doble pregunta, és: per què de sobte paguem 2 anualitats, per què no es va pagar la del 2016, i exactament quina activitat té aquesta associació, de la qual no ens consta ara mateix cap web ni cap espai on es pugui trobar informació del que fa aquesta associació, de la qual, recordem, acabem de destinar, o heu aprovat destinar, 600 euros pel 2016 i el 2017. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Alguna pregunta més sobre decrets? No? Bé, jo li contestaré la darrera, referent al centre logístic. Li contestarem ben bé quines són les competències que hi ha i què s'hi fa i per què s'han hagut de pagar, evidentment, perquè l'any no es va fer en el seu moment i s'han acumulat els dos, entenent, doncs, que per aquesta quantitat podíem assumir-ho, però en tot cas ja li farem arribar la contesta, perquè han sigut 2 pagaments de 2 anys amb un any. Sobre el que feia referència al projecte de la Casa de Cultura, contestarà el senyor Piñeira. Sobre el tema de l'habitatge comarcal, contestarà el senyor Fermí Santamaria. Qui és el senyor Santamaria? Bé, com ja sabeu, des de la Diputació i concretament des de l'àrea d'habitatge es va creure oportú de poder posar a disposició dels ajuntaments, doncs, aquest servei d'intermediació, perquè sabem tots la problemàtica que tenim tots els ajuntaments pel que fa referència a la situació de moltes famílies, i es va creure oportú que el millor i la millor manera era fer-ho dels Consells Comarcals. Es va fer una primera prova amb la comarca de la Selva, va donar molt bon resultat, però el que sí que fem és contactar amb el Col·legi d'Advocats, que són ells els que després destinen a la persona que consideren que és la més adient i la que està més preparada per fer front a aquests problemes. O sigui, el que volem
és que també des de l'àrea de tècnica doncs es va controlant i ens van enviar un informe de com va funcionant doncs, aquest servei. No? Si hi ha alguna cosa més que tinguin dubte, ja ho comprovarem. Gràcies. Gràcies, senyor Santamaria. Senyor Pinyaire. Bé, moltíssimes gràcies. Il·lustre diputat senyor Salellas, bàsicament dues qüestions en relació a la pregunta que vostè em planteja de en què consisteix exactament aquest projecte d'obres de 303.000 euros. És un projecte que es va encarregar al Servei d'Arquitectura de la pròpia corporació, que s'ha fet amb serveis interns de la casa. Bàsicament el que pretén és actuar amb una planta que té una forma d'L, perquè ens entenguem i perquè ens situem quan entrem a la Casa de Cultura, entrant a esquerra, quan hi ha l'escala aquella, doncs a la primera planta, al costat d'una de les entrades, que és d'escola de música, l'altra, s'actua amb una L on bàsicament es fan tres coses. Primera, arreglar els sanitaris. Segona, habilitar quatre noves aules pel conservatori, perquè el conservatori està mancat d'aules i de mancat d'aules en condicions per poder ensenyar llenguatge musical i instruments. Per tant, són quatre aules noves que posarem a disposició del conservatori i concretament tres aules també pel Consorci de Normalització Lingüística i la Casa de Cultura, que en aquest cas serien aules a compartir entre el Consorci de Normalització Lingüística, que en aquests moments ja està fent classes de català per adults en la pròpia Casa de Cultura, i com que no les ocupen tot el dia, aquests espais són per compartir amb propis serveis de la Casa de Cultura. Per altra banda, a banda de fer l'encàrrec, en el seu dia es va fer l'aprovació del projecte i l'exposició del projecte sense que s'hagin presentat al·legacions al respecte. Per tant, el projecte ha estat aprovat definitivament. Significa també que es va demanar la pertinent llicència d'obres en l'Ajuntament de Girona i, per tant, un cop s'ha disposat de la redacció del projecte, el projecte ha estat aprovat de manera definitiva sense que s'hagin presentat al·legacions, i a la vegada també s'ha demanat la corresponent llicència d'obres. Ara el que es procedirà és a la licitació d'aquestes obres. Això ens permetrà de disposar de nous espais tant pel Conservatori com pel Consorci de Normalització Lingüística com per la Casa de Cultura. Finalment, tot aquest discurs que jo ara li estic fent aquí en el ple, i els altres grups en poden donar fe, els representants dels grups en altres organismes, això m'ho hauran sentit explicar de manera recurrent i de manera reiterada en dos àmbits, que són els dos àmbits que afecten. Un, el Consell Rector del Conservatori de Música Isaac Albéniz de Girona, el qual ho he explicat, i l'altre en el Patronat de la Casa de Cultura de Girona. Jo desconec si alguna de les reunions que haguem celebrat vostè no hi ha pogut assistir. Hi ha sigut sempre. Però jo n'he donat compte tant al Patronat de la Casa de Cultura de Girona com al Conservatori de Música Isaac Albéniz, i penso que els grups poden donar testimoni de si aquest discurs els hi sona o no els hi sona. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat. Gràcies, senyor Pinyaire. Senyor Salellas. Per aclarir la pregunta exactament sobre això, i és que jo el que li preguntava més enllà d'aquestes obres és si tot el projecte de renovació i de canvi de la Casa Cultura, que entenem que tot va ser un PAC, no? Que no són coses independents, vostès sempre han plantejat que tenien un projecte i que això forma part del projecte, val? No, un moment, deixi'm acabar, sisplau. No del projecte de canvi de renovació, sinó que tenien un projecte en general del que s'havia de fer a la Casa de Cultura. Aquest era un primer pas i posteriorment vindria una renovació. El que jo li plantejava és que fa dos mesos, i ho he dit aprofitant el decret, i si no ho especifico millor ara, aprofitant aquest decret, que fa dos mesos li vaig demanar una reunió per saber com estava el futur i quins plantejaments de futur tindríem per la Casa de Cultura a nivell d'obres. Aquesta reunió que li vaig demanar fa dos mesos en aquest ple i que vostè es va comprometre a convocar aquell dia, no l'ha convocada. I això és un fet objectiu que qualsevol membre del Patronat de la Casa de Cultura pot saber. I mentrestant, la Casa de Cultura es van prenent decisions i es van executant. I el Patronat, que en som responsables, doncs fa mesos que no es reuneix. I per tant, el que li reclamava en la meva segona part de la intervenció era sobre aquest punt. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Pinyaire. Bé, el mateix que li diré ara aquí, li he dit en algunes reunions del Patronat i li he dit en el propi plenari de la corporació. Per tant, en aquest sentit em sap greu ser pesat, però en el seu dia es va fer una definició d'usos. Hi ha, per altra banda, un treball que s'està fent pel que fa al projecte global de reforma de la Casa de Cultura, i jo vaig explicar
tant en el Conservatori com en el Patronat de la Casa de Cultura com en aquest propi plenari, que amb independència del projecte de reforma global hi havia unes necessitats urgents i imperioses que s'havien de solucionar. No sé si ho vaig dir amb aquestes paraules, però si no, probablement haurien ser molt similars en aquestes, i que per tant eren dues coses independents. Una cosa és un projecte global que tardarà temps i que per tant requereix molts esforços i molts diners i un esforç pressupostari molt significatiu i temps, i l'altra és que no podem esperar a tenir tot això per anar solucionant les necessitats que tenim, que són imperioses, d'aulari per la Casa de Cultura, d'aulari pel Conservatori. Per tant, són dues coses independents i penso que això ho hem explicat reiterades vegades, tant en el Consell Rector del Conservatori com en el Patronat de la Casa de Cultura com en el propi plenari d'aquesta corporació. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat, senyor Salellas. Gràcies, senyor Pinyeira. Passaríem al punt 3, que és ratificació de les resolucions que ho requereixen, que en aquest cas no n'hi ha. El punt 4, que és la informació de la presidència, amb l'assistència a actes representatius a Londres, a la presentació de l'oferta cultural de la Costa Brava i el Pirineu de Girona, a la Setmana de la Costa Brava, a Figueres, a la inauguració de la 18a edició del Torneig Internacional del MIC 2018, a Palamós, a les finals de les diferents categories del MIC 2018, a Figueres, a la inauguració dels nous cinemes Las Vegas i projecció de la pel·lícula Miss Dalí, a Camp Llong, a la inauguració de la 36a Fira Comarcal de Primavera, a Manchester, el workshop de presentació de destinació a agents de viatge de Jet 2 Holidays. Com a visites, el despatx de presidència amb els alcaldes de l'Armentera, de Sant Feliu de Guíxols, de Ribes de Freser, de Riudaura, de Sant Mori i de Sant Feliu de Pallerols. A Barcelona, en visita conjunta amb els quatre presidents de Diputació Catalanes i els representants de Futbolnet. Com a reunions amb entitats i particulars, també se n'han fet en aquests dies per nombre de 4, reunions de treball i juntes de govern ordinàries, rodes de premsa, la de presentació de turisme esportiu de la Costa Brava i del Pirineu de Girona del MIC 2018, presentació de la participació de la Diputació de Girona al futur Museu Thyssen de Sant Feliu de Guíxols, a la presentació del conveni del Patronat de Turisme amb Turisme de Garrotxa per membre del Servei d'Innovació del Producte. La Diputació de Girona expressa el seu més sentit condol als familiars de les 17 persones mortes a la Franja de Gaza el passat 30 de març, abans de l'inici de la marxa del retorn. I com a informació de personal eventual, en compliment del que disposa l'article 104 bis de la llei 7/85 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local, s'informa al ple que el nombre de llocs de treball reservats a personal eventual de la Diputació de Girona a 31 de març del 2018 és de 25 places, de les quals no n'hi ha cap de vacant. Passaríem als assumptes procedents de comissions informatives, amb dos assumptes de la comissió informativa del vicepresident Miquel Noguer. El primer fa referència a l'aprovació de la instrucció de la contractació menor del grup institucional de la Diputació. Senyor Noguer. Moltes gràcies, senyor president. Bon dia a tothom. El primer punt, com deia, era l'aprovació de la instrucció de la contractació menor del grup institucional de la Diputació de Girona, que té per objecte regular la tramitació administrativa dels contractes menors que promoguin els diferents centres gestors de la Diputació de Girona o àrees dels diferents organismes autònoms, consorcis i la resta d'ens dependents de la Diputació de Girona, i que aquesta tramitació s'ajusti als principis establerts a la llei 9/2017, que va entrar en vigor, com vostè saben, el 9 de març passat, i que en tot cas el que es vol és la consideració de contractes menors, que per obres és a partir de 40.000 euros fins a 40.000 euros sense IVA, i per serveis fins a 15.000 euros també sense IVA. Derogar la base 29a de les bases d'execució del pressupost general de la Diputació de Girona per l'any 2018, aprovada per l'acord de ple de la Diputació de Girona del 29 de novembre de 2017, publicar aquesta instrucció al butlletí oficial de la província, el treball d'anuncis, i notificar a tots els serveis de la Diputació. Gràcies, senyor Noguer. Intervencions sobre aquest punt? Senyor Salellas? Nosaltres ens abstindrem en aquest punt, però la meva intervenció és referent a una pregunta per si ho hem entès bé, i el senyor Noguer, doncs, amb els seus coneixements, ens pot il·lustrar. La qüestió aquí, per tant, és que a partir d'ara hi ha certs serveis, no?, que a partir de 15.000 euros, no?, si ho hem entès bé, i era per entendre-ho bé, a partir de 15.000 euros ho haurem de fer públic, no es podrà fer a través de contractació menor. És això exactament el que es diu aquí? Com abans eren 18.000, ara són 15.000? Sí, el que canvia la nova llei de contractes és que els contractes menors per obres de 50.000 baixen fins a 40.000, i els contractes menors per serveis de 18.000 fins a 15.000 sense IVA. I aquesta és una instrucció
No només per la Diputació, sinó per tots els organismes de la corporació. Així com ho havíem entès, diguéssim bé, la nostra pregunta és, hi ha tot un seguit de contractes en aquesta institució que s'han donat en els últims anys per 17.700, 17.800, 17.900. De fet, hi ha un contracte, per exemple, a l'empresa Aitos, que estava en el decret 482 de 17.778 euros, i ens agradaria saber si més enllà d'avui aprovar això, que és una cosa diguéssim que ens ve per dalt, nosaltres iniciarem un procés de modificació d'aquest tipus de contractes el més ràpid possible per adequar-nos, doncs, a que no hi hagin contractacions de servei que estiguin entre 16.000 o 17.000 euros i tots se situïn als 15.000. Gràcies. Bé, no caldrà que l'il·lustri molt, no? Perquè en tot cas la normativa és clara, no? A partir de 15.000 euros ja no és un contracte menor. No, els que són fins al 9 de març són vigents fins a la seva finalització, i a partir del 9 de març i endavant no és que sigui d'avui, eh? Des del 9 de març qualsevol contracte que passés de 15.000 euros no era un contracte menor i no es podia fer i no s'ha fet. Gràcies, sotmetrem aquest punt a votació. Senyor secretari, vots a favor? Abstenció? Per 24 vots favorables i una abstenció s'aprova el punt 5è. El punt 6è és l'acceptació de la delegació acordada de diversos ens. Senyor Noguer. Gràcies, senyor president. En tot cas, aquí és acceptar la delegació acordada pel plenari dels ajuntaments que relacionen, en aquest cas Vila-sacra, la gestió, inspecció i recaptació per a voluntari executiu de la taxa d'aprofitament especial de domini públic local a favor d'empreses explotadores de serveis de subministrament d'interès general, i l'Ajuntament de Cadaqués la gestió, liquidació i recaptació en període voluntari executiu de la taxa per als serveis de recollida d'escombraries domèstiques i industrials. Gràcies, senyor Noguer. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant, per unanimitat s'aprova, senyor secretari. Gràcies, senyor Noguer. Passaríem al punt de la Comissió de Territori i Sostenibilitat del diputat senyor Carles Álvarez, amb el punt 7è, que és l'aprovació inicial d'un projecte constructiu de Molins fins al nou pont de la Muga. Senyor Álvarez. Moltes gràcies, senyor president. Bé, es tracta d'aprovar inicialment aquest projecte constructiu que ha sigut redactat per al Servei de Xarxa Viària amb l'objectiu de definir i adaptar aquest tram de carretera a les normes i al reglament de carreteres i fer un eixamplament i un reforç de lo que és el paviment. És un tram de carretera que actualment té una amplada de 5 metres i quedaria de 6 metres més els vorals corresponents. Per tant, es tracta d'aprovar aquest projecte inicialment. És un projecte constructiu d'un quilòmetre i mig, 1,5 quilòmetres, que va des del nucli de Molins, el terme municipal de Molins, de Ponts de Molins, fins al pont de la Muga, i que té un pressupost de 978.604 euros. Gràcies, senyor Álvarez. Intervencions sobre aquest punt? Sí, senyor Solelles? No, molt breument. Nosaltres no posem en qüestió la necessitat d'aquest condicionament, ja vagi per endavant, però com que nosaltres no hem tingut temps d'estudiar el projecte a fons, el que farem serà una abstenció, no perquè ens sembli malament que es condicioni, sinó perquè nosaltres, i això és una qüestió nostra, no hem pogut estudiar el projecte a fons i per tant preferim fer una abstenció. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Procediríem, doncs, senyor secretari, a la votació. Vots a favor del punt? 24. Abstencions? 24 vots favorables i una abstenció. S'aprova el punt 7è. Passaríem al punt 8è de la Comissió de Cooperació. Gràcies, senyor Álvarez, que porta el senyor Fermí Santamaria, amb el primer punt, que és la modificació de les bases específiques de subvencions per actuacions per nevades. Senyor vicepresident Santamaria. Gràcies, senyor president. Com ja sabeu, en l'any 2007 es varen aprovar unes bases per ajudar en els ajuntaments que pateixen durant els períodes de nevades, doncs poder mirar d'ajudar-los en les despeses que puguin tenir de tot el que fa referència inversions i manteniment, i degut a les característiques de les nevades d'aquest any 2017-2018, aquest hivern, doncs la veritat és que han superat en escreix les previsions que hi havia, i es tractaria de que en el primer acord, en el primer punt B, seria canviar l'import que destinàvem de la línia de subvencions per a despeses corrents, que era de 30.000 euros, passaríem
a 75.000, amb un mínim de 1.000 euros, i el, diguem-ne, que es mantindria l'import màxim de 30.000 euros i un mínim de 1.000 per tot el que fos inversions. Gràcies, senyor Santa Maria. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant s'aprovaria per unanimitat, senyor secretari. El punt 9è és l'aprovació de les bases específiques per inversions en habitatges. Senyor Santa Maria. Bé, aquí el que es proposen són dues introduccions. En el punt 4, que és el que fa referència a destinataris, en el que que poden concórrer a la convocatòria de les subvencions objecte d'aquestes bases tots els municipis, ajuntament, els seus organismes autònoms i les societats mercantils de capital íntegrament municipal. Això ja és una base que es va introduir l'any passat perquè hi va haver al·legacions en el període d'exposició pública, i afegim una altra que seria en el punt 5.3, que és que en el cas de sol·licituds realitzades de manera mancomunada per part de diversos ajuntaments, l'import màxim de la subvenció s'aplicaria a la suma de les subvencions individuals que podria rebre cadascun dels ajuntaments afectats. O sigui, l'any passat això no es contemplava, hi va haver un ajuntament, concretament el de Alp, el que ens va demanar aviam si hi havia la possibilitat de fer-ho, i vàrem agafar el compromís d'introduir-lo en les bases d'aquest any, i per això doncs, tot això ja ho vàrem parlar en la prèvia i durant la comissió informativa. Així que moltes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Santa Maria. Intervencions sobre aquest punt, senyor Salellas? Molt breument, per dir que votarem a favor d'aquest punt, però sí perquè ho fem i ens agrada fer-ho, diguéssim que creiem que aquesta és una de les línies que més interessants doncs, o més necessàries són en el moment i en el context en què estem ara mateix a nivell de demarcació, que sempre hem dit que cal que els pressupostos vagin incrementant en aquest sentit, el govern ho ha fet, però creiem que de forma insuficient encara ara, i en tot cas doncs, en aquest sentit felicitar per les bases i per seguir aquesta tasca. Moltes gràcies, senyor Salellas. Per tant, per unanimitat aprovaríem aquest punt. Entraríem en les dues mocions a partir de la Junta de Portaveus. La primera, que fa referència a l'alliberament dels presos polítics, el retorn dels exiliats i la denúncia de la deriva antidemocràtica i autoritària de l'Estat espanyol, presentada per als grups d'Esquerra, PDeCAT, Independents de la Selva i CUP. Senyor secretari, si ens el vol llegir, sisplau. La part dispositiva diu, primer, refermar-nos en el compromís d'aquesta institució de condemnar l'arbitrarietat i l'ús partidista de les lleis, treballar per la restitució dels valors democràtics, el foment dels drets i llibertats dels pobles, la llibertat d'expressió, la voluntat del poble de Catalunya i a tirar endavant des d'aquesta institució accions republicanes. Segon, que la Diputació de Girona es posicioni a favor del dret a manifestació i expressió com a dret inalienable dels drets humans i doni suport a qualsevol càrrec electe o personal de la Diputació que puguin ser perseguits políticament per la justícia espanyola. Tercer, exigir la llibertat immediata de tots els presos polítics. Carme Forcadell, Oriol Junqueras, Jordi Turull, Raül Romeva, Joaquim Forn, Josep Rull, Dolors Bassa, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. Quart, exigir que puguin retornar amb garantia de respecte absolut als seus drets polítics, ciutadans i humans, sense veure sotmesos a cap judici pel seu lliure exercici polític, tots els consellers i polítics catalans exiliats, Carles Puigdemont, Clara Ponsatí, Antoni Comín, Lluís Puig, Meritxell Serret, Marta Rovira i Anna Gabriel. Cinquè, declarar la vulneració de les llibertats de les persones recollides i protegides en tots els tractats internacionals i manifestar la persecució de la lliure expressió, de la vulneració dels drets polítics i humans i del dret a decidir dels ciutadans per part d'un estat que jutja les idees i empresona de forma il·legal. Sisè, denunciar l'evident manca de separació de poders a l'estat espanyol, així com la manipulació i coacció dels mitjans de comunicació per part de l'estat. Setè, demanar a les institucions europees que no continuïn emprant accions pròpies d'una dictadura i apel·lar a la justícia internacional perquè intercedeixi de manera immediata i garanteixi el respecte als drets dels ciutadans catalans. Vuitè, instem a totes les entitats de la demarcació de Girona a defensar els drets fonamentals, civils, polítics, la llibertat, la democràcia i els nostres legítims representants escollits democràticament del Parlament de Catalunya,
Novè, atenent a la crida del molt honorable president del Parlament de Catalunya, senyor Roger Torrent, aquesta Diputació vol mostrar el seu suport a la crida unitària del president i a la plataforma Espai Democràcia i Convivència, que té com a objectius la defensa de les institucions catalanes, la convivència, la cohesió social i els drets i llibertats de la ciutadania. Desè, comunicar al Parlament de Catalunya, a l'Oficina del Parlament Europeu, a Barcelona, a l'Oficina de l'Alt Comissionat de l'ONU per als Drets Humans, així com a l'Associació Catalana de Municipis i a l'Associació de Municipis per la Independència, l'aprovació de la present moció. Moltes gràcies, senyor secretari. Posicionament dels grups. O algú vol demanar la paraula? Senyor Salellas? No, jo molt breument. Nosaltres ja vam expressar en la Junta de Portaveus que la proposta que de fet venia d'Esquerra Republicana de Catalunya de la moció doncs ens semblava totalment adequada i pertinent, però sí que amb un parell de punts. No? Primer, que en aquesta moció tenia una proposta base en la qual, a partir de les propostes de la CUP, la vam acabar de definir. Volia destacar el parell de punts o els aspectes que com a CUP vam afegir en la moció. No? Primer, que s'hi afegís també tot el tema de la persecució que estan vivint avui en dia els comitès en defensa de la República i, de fet, la persecució que pateix qualsevol persona per haver assistit a manifestacions i concentracions de caire republicà, independentista, en defensa de la democràcia o, en d'altres sentits, avui a l'Estat espanyol. I també doncs, vam proposar i es va acceptar que s'afegís un punt en què es fes referència que la Diputació donarà suport a tots els càrrecs electes i treballadors que han patit o pateixen la persecució política per qüestions ideològiques. I en aquest sentit doncs, volíem fer referència als alcaldes que avui es troben aquí, que ja al seu dia doncs, van ser o estan en un procés judicial per haver doncs, defensat el referèndum de l'1 d'octubre, però també evidentment doncs en aquest cas a les dues persones que formem el grup de la CUP, tant el diputat com el treballador, que properament anirem a declarar per haver participat d'una vaga general. I finalment el que volíem preguntar és que el novembre passat ja vam fer una declaració institucional aprovada per tots els partits i per la llibertat dels presos polítics, i ens agradaria saber una mica quines gestions s'han fet a partir d'allò, més enllà de la comunicació, i saber doncs, si el president en aquest sentit ha fet algunes gestions. Jo ho he demanat algun dia, no? S'han enviat, per exemple, cartes, s'han rebut familiars, es podrien fer tot un seguit d'accions que anirien en la línia doncs, del contingut de la moció del novembre i la d'avui, que creiem que com a Diputació estaria bé que es fessin. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Fernández? Sí, gràcies, president. Bé, jo en aquest cas el nostre grup, la Junta de Portaveus, ja va manifestar més o menys quina era la nostra postura. Intentaré explicar-la perquè òbviament és una moció que és molt important. Jo crec que el nostre grup en aquest plenari en diverses ocasions ha votat, inclús per unanimitat, molts temes relacionats amb el conflicte polític Catalunya i Espanya. Inclús aquesta moció del novembre, que el senyor Salellas parlava abans, el nostre grup també va votar a favor per intentar doncs, defensar la llibertat dels presos polítics. Però sí que en aquesta moció el nostre grup ha tingut un... O sigui, tenim com sentiments contradictoris, no? Per un costat, frustració, incapacitat, ràbia, perquè pensem que hem arribat en aquesta situació per una qüestió evident, perquè tenim un estat, un govern del PP a Madrid, que fa massa temps que ha deixat de fer política. Massa temps que ha deixat de fer política, i això dona peu a que ho ha deixat tot en mans de la justícia, amb un tema que és exclusivament polític. Per tant, sí que és veritat que moltes de les coses que diu la moció el nostre grup les comparteix, perquè ho hem dit aquí. No estem gens d'acord en absolut amb l'utilització de la justícia per resoldre problemes polítics, no estem gens d'acord amb l'utilització de la pressió preventiva de la manera que ho han fet, desproporcionada i injusta. La gent, aquests polítics han d'estar tots a casa seu, no és just que estiguin allà entestant tots. Per tant, nosaltres, el nostre grup, en aquesta moció hi ha coses que les compartim, però també és veritat que aquesta moció parla de moltes més coses, i al final quan la política arriba al moment que tot es simplifica, podem caure en la trampa de banalitzar alguns elements claus, no? I aquests dies ho estem veient. Hem vist, per exemple, com el fiscal s'atreveix a imputar a la gent dels CDRs delites de terrorisme, no? Amb el que hem patit aquest país amb el terrorisme, no? On arriba la simplificació d'aquests temes, no? També podem caure en el parell de banalitzar termes com dictadura
o com termes com per exemple fatxes, no? La gent que no estem en un determinat espai, doncs ens tachen de fatxes. Quin favor li estem fent als fatxes, que realment esteu pensant ara sí que són molts, no? Quan realment són un col·lectiu bastant més reduït, no? Però jo crec que vinc a fer aquesta reflexió perquè malgrat que el nostre grup comparteix moltíssimes coses d'aquesta moció, entenem que ara nosaltres volem mantenir-nos amb aquesta abstenció, vull que s'entengui com una abstenció positiva, vull dir, estem sempre al costat dels polítics que estan a la presó, estem amb les seves famílies, estem amb aquells alcaldes i regidors que estan imputats per coses que nosaltres entenem que no caldria, però també fent una miqueta ús de inclús de les primeres paraules que va fer aquests últims dies el propi Roi Junqueras, que està a la presó també ell, doncs que feia una crida a superar l'etapa dels blocs, superar l'etapa de les gesticulacions i per tant que comencéssim a caminar per intentar eixamplar la base social del nostre país. Per això fem aquesta extensió, perquè entenem que cal buscar encara espais de diàleg, de pacte, d'acord. La solució ha de ser política, i una solució política perquè el poble de Catalunya decideix el seu futur en base amb una proposta clara i coherent. Per tant, per això nosaltres d'aquest nostre grup, amb aquesta sensació de sentiments contradictoris, de frustració, incapacitat i ràbia, fem aquesta extensió, perquè s'entén claríssimament nosaltres estem en contra de l'ús que es fa de la justícia en aquest procés polític i estem en contra de que aquestes persones que han defensat el subjecte polític estiguin a la presó perquè haurien d'estar tots a casa seva amb la seva família. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Fernández. Senyor Piñeira. Ah, perdó, senyor Preses. Gràcies, president. Bon dia. Si mirem les mocions que últimament passen pels plens de les diverses institucions, denoten que estem en una situació de normalitat democràtica total. Avui, en aquest ple, debatrem i estem debatent dues mocions que en el fons parlen d'exactament el mateix. Parlen del respecte a la democràcia i del respecte als drets humans fonamentals, com la llibertat d'expressió, el dret a manifestació i el dret a vot. Malauradament, a dia d'avui hi ha nou persones de pau, nou bones persones que fa masses dies que dormen a presó per uns delictes inexistents i recordem que no han estat jutjats encara per cap tribunal. Cal que parlem clar i que diem que la Carme, que l'Oriol, que en Jordi, que en Raül, que en Joaquim, que en Josep, que la Dolors i que el Jordi són presos polítics i que són hostatges de l'Estat espanyol que els manté segrestats sense cap judici previ ni sense cap sentència per uns delictes inexistents. Posar urnes no és cap delicte. Garantir el dret a vot no és cap delicte. Les manifestacions totalment pacífiques que hem viscut fins a dia d'avui no són cap delicte. Expressar políticament les nostres opinions polítiques no és cap delicte. El que sí que és un delicte, i concretament de prevaricació i vulneració dels drets fonamentals, és iniciar causes judicials i reprimir judicialment persones i moviments polítics. No estem parlant d'estar a favor o en contra de la independència o del dret a decidir. Estem parlant del dret a manifestació, estem parlant del dret a vot, estem parlant de garantir els principis bàsics de la democràcia representativa. No subscriure aquesta moció és ser còmplice d'un estat que té por de la democràcia, d'un estat que reprimeix les opcions polítiques que no són del seu agrat. I ens sap molt greu que els companys del Partit Socialista no la subscriguin. No hi poden haver-hi mitges tintes quan parlem de presos polítics, quan parlem de democràcia o quan parlem de drets fonamentals. Fa uns mesos, amb alguns companys d'aquest ple, parlàvem que la situació política ens permetria veure fins a quin punt l'Estat espanyol s'assemblava més a Turquia o s'assemblava més a les democràcies i estats de dret. Evidentment, malauradament, la resposta és clara. És important també recordar que, juntament amb els companys que tenim avui empresonats, també hi ha 7 persones exiliades en diversos països de la Unió Europea. Exiliades, però també perseguides judicialment de manera injusta per delictes inexistents. I aprofitant aquest ple, també volem posar especial èmfasi en les dones que estan patint la repressió en la seva pròpia pell. La Carme, la Dolors, l'Anna, la Marta, la Meritxell i la Clara. Unes al Cala Meco i les altres exiliades. No les oblidem i per això és important, d'una banda, donar total suport a qualsevol iniciativa que mostri el nostre rebuig frontal a l'actuació de l'Estat espanyol. Exigim la retirada immediata de totes les acusacions falses i la posada en llibertat de tots els presos polítics, que els alliberin a tots i que permetin el retorn de tots els exiliats perquè puguin exercir els seus drets i els nostres drets democràtics. I per acabar, mostrar total suport, com ja hem dit moltes vegades, a totes les famílies i a tots els amics de tots els represaliats políticament per l'Estat espanyol, instem
a la Diputació, donar suport i acompanyar totes les víctimes de la repressió de l'Estat espanyol. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Presa. Senyor Piñeira. Moltíssimes gràcies, senyor president. Aviam, de què parla la moció? Parla de democràcia, de drets fonamentals, del dret de manifestació, del dret de reunió, dels drets polítics bàsics, de llibertats públiques, del respecte a la voluntat ciutadana, de cohesió social, de tot això parla la moció. Què tenim avui? Tenim gent empresonada, que ja està actualment, que cal que el recordem amb noms i cognoms, gent que ja ha estat darrerament, gent que potser ja estarà d'aquí poc. Tenim gent a l'asili, tenim un abús exageradíssim de la presó preventiva, tenim principi de culpabilitat, en aquests moments a l'Estat espanyol hi ha el principi de culpabilitat, aquest és el principi bàsic. Hi ha gent perseguida, hi ha entitats i col·lectius perseguits, hi ha persecució ideològica, persecució política per defensar el mandat de les urnes i per intentar que la gent voti i expressi el que vol. I cal que tot això no ho normalitzem, sinó que al contrari, que ho recordem, perquè és una anormalitat total i a més es contravenen tots els tractats internacionals més bàsics, tant és que el que digui la ONU, les Nacions Unides, el que digui qui sigui, aquest marc comú del qual ens hem dotat, de dir en el món democràtic, hi ha uns principis bàsics que tots hem de compartir, això no es respecta. I amb gent empresonada i a l'exili no hi ha ni llibertat, ni democràcia, ni separació de poders, ni res. Compartim una cosa que ha dit el representant del PSC, i és que els temes polítics s'han derivat a l'àmbit penal, podríem afegir-hi a l'àmbit penal més dur. I per tant el que cal és política, o a més que no se'n vol fer de política, perquè ja acabem de passar per les urnes. Ara potser el que toca és respectar la voluntat popular, perquè esclar, es va intentar investir un president que és el que tenia més possibilitats de ser investit, i es va dir, l'Estat deia no, perquè aquest senyor com que està a l'exili, el president Puigdemont, una persona que està a l'exili no pot ser investit. Llavors es va proposar el Jordi Sánchez, es va dir qualsevol altre. Per cert, ens podríem remuntar a les declaracions anteriors que va fer el ministre portaveu del govern espanyol, que quan va convocar les eleccions, que qui les va convocar és el govern espanyol, va dir no, estaria molt bé que el president Puigdemont es presentés a les urnes i veiéssim a veure quin suport té. I això és el que va fer, amb unes eleccions, per cert, que no les havien convocat el president, que és qui té la facultat per convocar-les. Doncs ja es va fer això, com que el resultat no ens va agradar, van dir no, aquest no, qualsevol menys aquest. Això es va dir, qualsevol menys aquest. Doncs el número 2 de la llista, perquè aquí sembla que es presenti la gent per molestar. Però després de l'1 al 2, és bastant cartesià això, 1, 2, 3, 4, això, els de la meva edat, quan fèiem el barri Sésamo, els que no érem gaire il·lustrats, aquí encara hi vam arribar-hi, no? El segon, el Jordi Sánchez. El Jordi Sánchez no, perquè el Jordi Sánchez està a la presó. Per tant, un que està a la presó tampoc pot ser. Doncs correm la llista. Següent, un que no estigui a la presó, en Jordi Turull. No ho està, però ja l'hi posarem, entremig del primer i el segon debat d'investidura. Llavors, què coi és això? I davant d'això, perquè al final a vegades s'han de dir les coses pel seu nom, jo m'he llegit la moció, ara me l'estava llegint, i no he entès, sincerament, de la seva explicació, i li dic amb bona voluntat, no he entès amb què no està d'acord. Potser és que la meva capacitat intel·lectual no dona gaire de sí, que això ja li admeto, Però, esclar, me la llegia i pregunto. Primer, refermar-nos en el compromís d'aquesta institució de condemnar l'arbitrarietat i l'ús partidista de les lleis. Treballar per la restitució dels valors democràtics, el foment dels drets i llibertats dels pobles, la llibertat d'expressió, la voluntat del poble de Catalunya i a tirar endavant des d'aquestes institucions que són republicanes. Bé, quan parlem de drets fonamentals, de llibertat d'expressió, de valors democràtics, entenc que aquí, fins aquí, encara hi podem estar tots d'acord, penso, perquè si no ja compartim aquest nucli essencial, a partir d'aquí no cal que fem res més. Segon, que la Diputació de Girona es posicioni a favor del dret de manifestació i expressió com a dret inalienable dels drets humans. És a dir, estem defensant dret de manifestació, dret d'expressió. Això també entenc que són valors que els socialistes poden compartir, socialistes i tothom, s'entén, I doni suport a qualsevol càrrec o persona de la Diputació que puguin ser perseguits políticament per la justícia espanyola. 3.
s'exigeix la llibertat dels presos polítics, perquè són presos polítics. Per cert, vostès van votar una moció en aquest ple en aquest sentit, que demanava la llibertat dels presos polítics. Llavors m'agradaria saber si és que hem canviat d'opinió en aquest punt o que també el podem compartir. Quart, que les persones que estan a l'exili puguin tornar amb garanties sense veure sotmesos a cap judici pel lliure exercici polític. Cinquè, declarar la vulneració de les llibertats de les persones recollides i protegides en tots els tractats internacionals i manifestar la persecució de la lliure expressió, de la vulneració dels drets polítics i humans i del dret a decidir dels ciutadans per part d'un estat que jutja les idees i empresona de forma il·legal. Quan parlem de llibertat d'expressió, i aquí li faig una valoració positiva, la seva posició en aquest plenari no ha estat mai la mateixa, i això també s'ha de dir, perquè s'han de dir les coses pel seu nom, que la del Partit Socialista Obrer Espanyol, claríssimament, i fins i tot que en molts casos que la del Partit Socialista de Catalunya. No ha estat la mateixa, i això aquest govern li admet, li reconeix, li valora i li agraeix. Les quatre coses. Li admet, li reconeix, li valora i l'agraeix. Ara, també s'ha de dir l'altre. Dit això, també s'ha de dir l'altre. Quan parlem de llibertat d'expressió i tot això, i de què s'està perseguint a vegades idees i coses que no tenen sentit, això jo li he sentit dir a la senyora Margarita Robles. Això li he sentit dir a la senyora Margarita Robles. Per tant, entenc que si ho diu la senyora Margarita Robles, vostès que tenen una posició molt més positiva, també ho poden admetre. Denunciar l'evident manca de separació de poders de l'estat espanyol, així com la manipulació i coacció dels mitjans de comunicació per part de l'estat. Si vol que li porti declaracions de dirigents del Partit Socialista parlant de la poca separació entre el poder judicial i el poder executiu, si vol que els hi porti, hauré de venir amb un carro per portar-les totes. Per tant, entenc que aquest punt també el podem compartir, perquè diu la pròpia gent del Partit Socialista. Demanar a les institucions europees que no continuïn emparant accions pròpies d'una dictadura i apel·lar a la justícia internacional perquè intercedeixi de manera immediata, etcètera, etcètera. Aquí li admeto una cosa, a vegades es trivialitzen conceptes, perquè per exemple quan parlem de terrorisme potser es banalitza i evidentment tampoc no tot és dictadura, això també li podem admetre, però també entenc que per una qüestió d'una paraula semàntica no votaríem en contra d'una moció, perquè al final la moció és un pack que s'ha de valorar en el seu conjunt. Instar totes les entitats de la demarcació a defensar els drets fonamentals, civils, polítics, la llibertat, la democràcia i els nostres legítims representants escollits democràticament al Parlament de Catalunya. Aquesta frase, passéssim quan passéssim la moció en qualsevol context, és igual el que sigui, i l'any que la passéssim, això sempre s'ha de defensar sempre. I després, quan es parla de l'espai de democràcia i convivència, de defensa de les institucions catalanes, la convivència, la cohesió social i els drets i llibertats de la ciutadania. Per tant, acabo. Avui el que tenim és que tot és terrorisme, sedició, rebel·lió, cop d'estat. Home, no. Avui parlem de coses tan bàsiques com drets fonamentals, drets polítics, llibertats polítics, respecte a les urnes, que acabem de passar per unes eleccions, democràcia, justícia, separació de poders, etc. Són els valors bàsics i fonamentals de qualsevol societat democràtica moderna de l'Europa occidental del segle XXI. Perdoni que faci servir aquests termes. Vostès fins a dia d'avui, com a grup socialista, han tingut una postura en el ple de la corporació molt diferent de la del Partit Socialista Obrer Espanyol i bastant diferent, fins i tot m'atreveixo a dir, de la del Partit Socialista aquí a Catalunya. Penso fins i tot una postura que en molts moments, i aquí parlo potser a títol més individual, penso que els honora. I penso que han sabut marcar un discurs propi. Jo avui em costa molt d'entendre, i a aquest govern li costa molt d'entendre, que aquesta moció no la votin a favor. Perquè nosaltres el que entendríem és això que a vegades des de la CUP se'n diu un sí crític. Això ho podríem entendre, un sí però amb matisos. Però l'equidistància és més difícil de justificar. Nosaltres evidentment hi votarem a favor perquè en part som un dels proponents. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyor Piñeira. Senyor Fernández. Bé, gràcies. La veritat és que el nostre grup no volia, no perseguia ser protagonista d'aquest plenari ni d'aquesta sessió, però en qualsevol cas, jo mire, porto ja alguna guerra política sobre les esquenes i no he trobat mai doncs, que amb una moció d'aquest tipus o amb un posicionament polític, una altra formació política intenti qüestionar el que és un posicionament polític al nostre grup. Que jo he defensat dient que evidentment que la situació que es generava
unes certes contradiccions, però no deixa de ser un pensament polític del per què hem justificat una abstenció i no un vot favorable amb aquesta moció, que mai, òbviament, ens ha passat pel cap fer un vot en contra. I és que el pensament ha de ser plural, i jo crec que és veritat el que diu el senyor Piñera, que moltes d'aquestes coses en aquest moment el que estem denunciant són coses que són, diguéssim, del carrer, però tampoc ens podem oblidar d'on estem en aquests moments. I jo ho he dit abans, i ho he dit suaument, està clar que segurament que Madrid no ha fet política en absolut, però està clar que nosaltres ho hem fet tot bé, tot està ben fet. I això no vol dir que nosaltres estiguem justificant ni molt menys el que està fet el jutge Llanera, ni molt menys, perquè d'alguna manera entenem que això no ajuda en absolut a resoldre el problema polític que tenim. Però aquesta moció, home, diu moltes més coses, o sigui, no només parla de presos polítics, parla doncs de la gent que està a l'exili, parla de tirar endavant accions per republicanes, per la república, o sigui, parla d'un pensament polític que nosaltres el respectem moltíssim. El que no es pot fer en aquest moment de la política, tal com està la política, és assenyalar aquells que no pensen igual. Jo crec que això no és positiu. I jo crec que el nostre grup el que intenta és intentar no col·locar-nos en cap bloc concret. Pot ser, diguéssim, inclús el risc d'equivocar-nos. El meu partit ja sap el que és equivocar-se. I per això segurament, en tanta cosa, estem allà on estem en aquests moments. Però inclús el risc d'equivocar-nos volem estar per intentar, doncs, estar a prop d'intentar trobar espais que ens han de permetre resoldre el problema polític i no amb la justícia. Jo entenc que potser, diguéssim, algú diria que votéssim a favor, però jo he dit, en cap cas hem parlat ni molt menys que no compartim l'esperit i ho hem votat aquí, però aquesta moció, vostè sap, senyor Pereira, que va més enllà dels termes que vostè ha assenyalat. I no voldria que en aquest moment el protagonista del debat fos la nostra intervenció. Jo crec que avui el protagonista ha de ser que, evidentment, doncs, la Diputació, de forma majoritària, sense cap vot en contra, però l'abstenció tampoc és un vot en contra, sense cap vot en contra, demana que s'actuï políticament i la gent surti de la presó. Per tant, posem en valor aquesta part positiva i deixem que les formacions polítiques puguin defensar el seu posicionament amb tot el respecte, com nosaltres hem respectat tots els posicionaments que s'han fet aquí. Per tant, no qüestionem el fet de que una formació política intenta justificar el perquè d'una abstenció, i ha dit abans que des d'una certa incomoditat, com crec que en aquest moment hi ha una gran part de la ciutat del país, hi ha gent que està molt incòmoda en la situació, moltíssima gent, de tots els sectors. Per tant, jo crec que és una cosa que ens pertoca a tots intentar posar aquests espais per treballar cap a la cohesió i cap a el que és la situació d'una certa normalitat que encara, és, per desgràcia, doncs, encara trigarà a arribar. Gràcies, president. Gràcies, senyor Fernández. Abans de sotmetre la moció a votació referent a el que em preguntava com a president sobre com ha anat, diguem-ne, l'acompanyament i com ha anat la resposta als presos i als exiliats, jo ja li vaig manifestar en el seu moment que, no havent parlat o puguent parlar o visitar a tots, jo he fet la meva feina, però jo ho emmarco amb una feina com un mes. És a dir, he intentat no barrejar el meu paper institucional, malgrat que fins i tot he tingut un debat intern perquè crec que em tocaria, però ho he fet més a títol individual, i tot el que és institucional, que requereix notificacions, acords, això ho hem fet, només faltaria, però jo he fet com tots hem fet segurament, no? És a dir, intentar estar al costat de les famílies, intentar visitar gent a l'exili, intentar visitar gent a la presó, que encara estic pendent de poder-ho fer perquè estic en una llista d'espera, i de posar-me a disposició de les entitats si s'escau, però a títol individual. Jo vull emmarcar amb aquesta situació perquè jo sóc un mes de tot això, no per la meva figura de president crec que tingui una prioritat per sobre de ningú, i per això li volia explicar que he fet com tots bonament estem fent i que segurament farem. Ara sí, senyor secretari, sotmetríem a votació. Vots a favor? 22. Abstencions? 3. Amb 3 abstencions i 22 vots a favor s'aprova la moció. La següent moció, també presentada per els grups de la CUP, del Partit Demòcrata, d'Esquerra Republicana i d'Independents per la Selva, en defensa de la llibertat d'expressió i artística, i per la llibertat del Pablo Hasél i de Josep Miquel Arenas, conegut com Valtònic. Senyor secretari. La part dispositiva de la moció diu: primer,
manifestar la preocupació per la deriva autoritària de l'Estat espanyol expressada en la modificació del Codi Penal de 2015 que habilita l'extensió del delicte d'enaltiment del terrorisme i d'injúries al rei a casos com els de Josep Miquel Arenas, més conegut com el Toni, Pablo Hasél i Àlex Nikolaev, més conegut com el Gio. Segon, mostrar el suport als cantants de rap Baltònic, condemnat a 3 anys i mig de presó. Pablo Hasél, condemnat a 2 anys i 9 mesos de presó. El cantant de rap El Gio, condemnat a 2 anys i 1 dia de presó. I a qualsevol artista que pateixi persecució per les seves obres de creació. Tercer, que la Diputació defensi públicament la llibertat d'expressió i de creació artística com un dels pilars centrals de la nostra societat democràtica. Quart, que la Diputació de Girona doni suport a aquelles iniciatives ciutadanes d'artistes, músics i veïns i veïnes en general que s'organitzen al voltant de la defensa de la llibertat d'expressió. Cinquè, instar el Parlament de Catalunya i els seus grups parlamentaris que a la nova República Catalana s'hi puguin garantir el ple exercici de la llibertat d'expressió, especialment en les expressions artístiques. Sisè, traslladar aquests acords a Josep Miquel Arenas, conegut com Baltònic, a Pablo Hasél, a Àlex Nikolaev, més conegut com El Gio, al Parlament de Catalunya, així com als seus grups polítics. Gràcies, senyor secretari. Intervencions? Sí, senyor Salellas. Molt breument, aquesta és una moció que signem els 4 grups, però que també doncs, es vol saber que la vam proposar com a CUP i que doncs, ens va agradar que la resta de grups, a excepció del Partit dels Socialistes de Catalunya, la volguessin signar i proposar. Jo no entraré en el debat que hi ha hagut abans, perquè crec que no em pertoca, però sí que una moció en defensa de la llibertat d'expressió no pugui estar signada per tots 5. A mi em va sorprendre. A mi, que no pugui estar signada i proposada. És que a mi em va sorprendre. Em va sorprendre. O sigui, aquí ja no parlem ni del context, diguéssim, institucional ni res. És que parlem d'un cas concret que són uns rapers i la defensa de la llibertat i la cultura, que són 2 elements que el Partit dels Socialistes de Catalunya ha defensat històricament arreu i en tot moment. En tot moment. Però, com deia, dit això, la moció intenta doncs, explicitar que la institució de la Diputació està al costat d'aquella gent que fa cultura, d'aquella gent que utilitza el dret a la llibertat d'expressió per expressar crítica també a través de la música o a través de qualsevol disciplina artística. Cal tenir clar que la llibertat d'expressió és precisament això, és poder ser crític, és poder dir allò que pensem a través de la música, a través de la pintura, a través del cinema, a través de la literatura, i per tant en un moment en què tenim doncs, 3 rapers catalans, ja siguin catalans de Mallorca o catalans de Sabadell o de Lleida, però catalans que estan a punt d'entrar a presó, pertoca a les institucions situar-se al seu costat, i no només això, sinó que d'alguna manera la Diputació es pugui implicar, ja sigui econòmicament o a través del suport amb recursos o amb espais o amb allò que sigui pertinent, en totes aquelles iniciatives ciutadanes d'artistes, músics i veïns que s'organitzin al voltant de la llibertat d'expressió. Això és el que demanem nosaltres, el que demanem tots els grups que signem. Creiem que ara més que mai toca, davant de la repressió, davant de les actuacions d'aquest estat pervers i autoritari que tenim, doncs ens toca estar junts, units, en la defensa d'allò que malauradament sembla que estiguem en un debat del 1931 i no del 2018. Però som al 2018 i a alguns els agradaria que no tornéssim al 31, sinó que tornéssim segurament al 39. I davant d'això nosaltres sempre estarem dempeus. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Fernández. Sí, per posicionar el nostre grup. Bé, jo en qualsevol cas doncs, lamento una miqueta el que el senyor Salellas diu, que no entenc per què no el nostre grup no és proposant. Bé, en aquella junta de portaveus jo no vaig prendre la decisió de ser proposant, perquè d'altres coses el nostre grup també doncs, jo tenia de parlar-ho amb les companyes, perquè havien d'una moció anterior doncs, que també va generar la meva pròpia incomoditat com a portaveu. Per tant, en qualsevol cas l'important crec jo que és que votarem que sí, i votarem que sí malgrat que hi ha algun punt
que nosaltres podíem dir, escolti, només per aquest punt ens podríem arribar a abstenir, perquè clar, el punt 5è parla de la nova república catalana i aquest no és el nostre projecte polític i també s'hauria de respectar que nosaltres no defensem una Catalunya independent en forma de república. I el punt hi és, i el votarem igualment tot, perquè entenem que el que realment és important és que llenci un missatge que estem a favor de la llibertat d'expressió, malgrat que aquest matís pot ser important, nosaltres el votarem, però ja dic, senyor Salellas, nosaltres, si jo no vaig decidir incorporar-me-la com a proponent, no agafi com un element negatiu. En tot cas, potser jo no vaig ser prou hàbil en aquell moment, o potser com que els companys no estàvem tots a la Junta de Portaveus, jo no vaig estar prou, però en qualsevol cas no hi ha problema. Inclús diria més, si ara es pot subsanar igual qui siguem, no hi ha problema per això. Vull dir, no us ho agafi com un... com una debilitat en el projecte en quant a la defensa, no és així. En tot cas podíem arribar que la millor va ser manca reflexes de mi, en aquest cas meu, de no afegir-me, però no s'agafi en aquest aspecte. L'important és que avui aquí surti un vot per unanimitat que estem a favor de la llibertat d'expressió. Gràcies, president. Gràcies, senyor Fernández. Senyor Preses. Bon dia, simplement reafirmar-nos en tot el que hem dit anteriorment. No només la llibertat d'expressió està en perill a l'estat espanyol, sinó que la discrepància política es persegueix i es castiga, doncs, com podem veure, en presó. I volem remarcar la contradicció que en l'anterior moció el grup socialista s'abstingués i, en canvi, en aquesta moció el grup socialista hi voti a favor. Desenganyem-nos. Tot forma part de la mateixa ofensiva repressiva i, en aquest sentit, quan parlem de crear fronts amplis, parlem, tal com ha dit el senyor Fernández, que diu i sempre ha dit Junqueras, que hem d'estar tots al mateix front i, per tant, aquest front és el d'estar al costat de la democràcia i al costat de la llibertat d'expressió. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Preses. Senyor Piñeira. Bé, moltíssimes gràcies, senyor president. Dues reflexions com a govern. La primera, bé estar el que bé acaba. Per tant, la votarem tots a favor, l'aprovarem per unanimitat, doncs això és lo important. Per tant, en aquest sentit, en nom del govern, donar les gràcies a tots els grups que la votin a favor, que al final és el que compta i que és lo important, el posicionament polític definitiu que s'acabi adoptant. Després, si els procediments interns dels grups són d'una manera o d'una altra, en aquí sí que entenem que al govern no li toca qüestionar-hi, sinó només valorar la posició política que pren cada grup i, per tant, en aquest sentit, com que s'aprovarà per unanimitat, això per nosaltres és el més important, amb independència de com s'hagi arribat fins aquí. Per tant, gràcies a tots els grups, al grup d'Independents de la Selva, al grup de la CUP, al grup del Partit Socialista, al grup d'Esquerra Republicana de Catalunya i, per tant, al govern. Per intentar explicar de manera breu aquesta moció que presenta la CUP i que ha estat subscrita per tres grups més d'aquesta corporació, fent-ho amb un símil bursari, doncs què cotitza la baixa? Doncs la llibertat d'expressió i la llibertat de creació artística, que bàsicament és del que parla aquesta moció en concret, perquè dels altres temes n'ha parlat la moció anterior. Què cotitza l'alça, malauradament, i molt a l'alça? La persecució desmesurada i penal contra tot allò que es pugui interpretar com a discrepància, com a apartar-se de l'doctrina oficial, com a opinar, com la crítica política especialment. Cotitza l'alça el fet de que tot és terrorisme, banalitzant el terme terrorisme, que és molt seriós, el terme terrorisme és molt seriós, i a més tampoc cotitza l'alça cap forma de creació cultural que pugui interpretar-se que aporta implícita una crítica. I sense llibertat d'expressió i de creació artística, que és del que parla la moció, no hi ha autèntica democràcia ni llibertat, però encara més la societat s'empobreix, s'empobreix políticament, s'empobreix socialment i sobretot s'empobreix culturalment. Per tant, evidentment, com a govern, som proponents d'aquesta moció, la votarem a favor i celebrem que es pugui aprovar per unanimitat de tots els grups, que al final és el que compta. Moltíssimes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Piñeira. Per tant, per unanimitat, senyor secretari, aprovaríem la moció. Al punt 12 hi ha una moció d'urgència que se'ls deu haver passat fa pocs minuts o potser poques hores, que és sobre la contractació d'expedients de biomassa. Hauríem de votar l'urgència, estem tots d'acord que s'inclogui? Sí? Doncs, senyor secretari, tots d'acord. Presentarà el punt la diputada Maria Àngels Planes.
Bé, moltes gràcies, president. És un punt de l'ordre del dia que és iniciar la contractació d'unes calderes de biomassa per als ajuntaments, ajuntaments i escoles de Bordils, Catdevano, Cassà de la Selva, Fontanals de la Cerdanya, la Junquera, Sant Hilari Sacalm, Santa Coloma de Farners i Vilobí d'Onyà. En aquest cas, el subministrament d'estella, el manteniment de la caldera i la garantia de la caldera són de 5 anys i per tant el contracte l'hem de tenir durant 5 anys i el motiu de que passem pel ple és perquè és més de 4 anys i l'urgència ha vingut justificada perquè el que intentem és poder-ho adjudicar abans de juny perquè puguin començar les obres a les escoles que realment s'hi ha de posar la caldera i així al mes de setembre ja estiguin les calderes posades i la mainada pugui tenir tot el servei de les prestacions de les calderes. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Planes. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant, s'aprovaria, senyor secretari. Passem al punt 13, precs i preguntes. Senyor Salellas. Sí, no sé si podríem... Són uns quants i potser podríem anar ràpid i fer pregunta i resposta, si li semblés bé, senyor president. Gràcies. La primera és que fa 11 mesos vam aprovar una moció en què reclamava que condemnàvem totes les formes de violència sexuals, que es farien campanyes de sensibilització, prevenció i denúncia durant les festes majors i altres espais d'ocis, que s'impulsaria accions de sensibilització i prevenció per unes relacions igualitàries i es donaria suport i tècnic econòmic als ajuntaments per desenvolupar totes aquestes campanyes. El que hem vist aquest any, que per exemple l'Ajuntament de Figueres, que havia tirat endavant una proposta molt interessant just fa un any, no ho farà. La setmana passada hi va haver-hi un assassinat masclista a la localitat de Blanes i ens agradaria saber d'aquella moció que vam aprovar fa 11 mesos exactament què s'ha fet, perquè nosaltres no tenim constància ni que s'hagin fet les campanyes ni que s'hagi donat suport econòmic i tècnic als ajuntaments en aquest sentit i per tant ens agradaria saber en quin punt es troba. Gràcies, senyor Salellas. Bé, el que li he de dir és el que li vaig manifestar en el seu moment, li prepararem la contesta, ara no tinc el detall de tot el que s'ha fet perquè hem de parlar amb els diferents departaments involucrats i tant punt la tinguem li farem arribar. En segon lloc, la pregunta té a veure en què en el retard en no penjar els vídeos del ple. El vídeo del ple de febrer es va penjar fa una setmana, el vídeo del ple de març encara no es pot trobar a les xarxes malgrat ho hem reclamat per activa i per passiva. Ens agradaria saber si en sap els motius i si no, si podríem esmenar aquest tipus d'acció, perquè entenem que si el ple es fa avui, el més lògic és que els ciutadans puguin trobar el contingut per vídeo en 24 a 48 hores perquè els sistemes tècnics segur que ho permeten. I lligat a això, a les xarxes socials dels comptes de la Diputació trobem a faltar i que es parli, no surtin propostes no només de l'equip de govern sinó també propostes que es puguin fer des de l'oposició o que fins i tot en algun cas si no s'aprova una moció se'n parli. Igualment en l'últim ple hi va haver una moció que no es va aprovar, que va presentar el nostre grup i que no se'n va parlar perquè no s'havia aprovat. Nosaltres considerem que el debat s'ha tingut i també s'hauria de relatar en les xarxes socials i per tant això seria un prec que s'incorpori. Sí, referent al tema del vídeo, és cert que al darrer va haver-hi un problema tècnic i per tant no es va poder penjar. El que va passar el del mes de febrer que es pengés més tard, això evidentment tampoc ha de ser i s'ha parlat amb l'empresa des del moment que va passar el fet concret i s'intentarà que no torni a passar perquè els vídeos evidentment per això es contracta una empresa han d'estar penjats amb temps i forma. Pel tema de les xarxes socials també en parlarem en el nostre equip de comunicació i mirarem de recollir tot el que es parli perquè finalment negar una cosa que s'ha parlat que segurament en 48 hores estarà a la xarxa o que molts dels presents ho tuitegen o ho comenten en altres vies de comunicació és també absurd i no és pas la voluntat d'aquest equip de govern. Llavors me'n queden tres, senyor president, no m'allargaré més. Ens agradaria saber uns projectes que es diuen Educació 360 que estan impulsant alguns ajuntaments i entitats al voltant de l'educació i tot i saber que la Diputació no té competències en l'àmbit educatiu, és cert que sí que subvenciona per exemple a la UNED, l'escola d'adults o fins i tot s'han fet tot el que és l'ajuda a les llars d'infants perquè la gent
perquè la Generalitat doncs, no ho ha pogut assumir. És a dir, que en alguns casos sí que hem subvencionat temes educatius i ens agradaria saber, perquè se'ns ha fet arribar que aquest projecte Educació 360 s'ha rebutjat donar-hi suport, malgrat alguns ajuntaments i entitats ho estan tirant endavant, i ens agradaria saber doncs, si és els motius i si hi ha possibilitat que en un futur això canvi. Gràcies, senyor Salellas. Contestarà el senyor Piñeira. Il·lustre diputat, senyor Salellas, per respondre i de manera breu, amb la mateixa brevetat que vostè ha exposat, dues qüestions. Primera, és cert que malgrat que no tenim formalment una àrea d'ensenyament en la casa, es toquen molts temes educatius i per tant, en aquest sentit, hem fet moltes d'actuacions en l'àmbit educatiu. Majoritàriament, moltes d'elles vehiculades a través de l'àrea de cultura de la Diputació, que per proximitat és la que més s'hi assembla, algunes vehiculades a través d'altres àrees de la corporació, com pugui ser el cas, per exemple, de les aportacions que s'han fet a les llars d'infants i que ha suposat una aportació molt, molt, molt significativa. Segona qüestió, sobre el que vostè em planteja d'Educació 360, el que vostè ha dit penso que no és exacte, per tant intento ser més precís. Nosaltres l'estem valorant, aquest tipus de projectes, ja estem fent coses en aquest sentit, per exemple, amb la Diputació de Barcelona hem col·laborat amb algun àmbit que defensa exactament la mateixa filosofia que el projecte que vostè em plantejava. Estem en aquesta fase final d'anàlisi i, per tant, en aquests moments, de moment encara no hem pogut assumir res per manca de disponibilitat pressupostària, però en quant al concepte el compartim i la voluntat de l'àrea és que hi puguem participar-hi. Gràcies, senyor Piñeira. Moltes gràcies. La penúltima. Moltes persones se'ns han adreçat en el nostre grup, no sé si som l'únic grup o no, amb la queixa que es vetés una conferència a la Casa de Cultura fa una setmana al voltant d'un tema, no?, que és el senyor Pàmies, però que malgrat nosaltres podem compartir o no el plantejament que fa el senyor en qüestió, nosaltres ens agradaria saber quins motius o quan es veta i quan no es veta una conferència. Aquesta és la pregunta de fons. I si m'agafem el cas en concret per fer la pregunta, que és quan es veta i quan no es veta una conferència i quins criteris es fan servir. Perquè creiem que això ha de ser transparent. Que ha de ser transparent i hem de tenir clar quan sí i quan no. Entre altres coses, perquè si els criteris són transparents els podrem discutir. Si ens semblen bé o no ens semblen bé. Ara mateix no tenim clar quins criteris hi ha nosaltres. Fins ara enteníem que la Casa de Cultura, a no ser que fos una conferència clarament doncs, que venés amb l'apologia de la violència o per la discriminació d'un col·lectiu de raó tal, no? Això, que són casos així, doncs tothom hi tenia cabuda. Era la Casa de Cultura del poble, no? Malgrat comparteixis o no, avui estic segur que el senyor Piñeira comparteix una part només del contingut de les conferències que s'hi fan, no? Per tant, ens agradaria saber si són aquests criteris i quan hi són i si els podríem debatre. Agafant el cas, que és el cas que a nosaltres ens ha arribat, potser n'hi ha hagut d'altres, però que ens ha arribat aquesta setmana amb moltes crítiques de per què s'havia fet el vet quan ja està anunciat que l'acte, a més en el cas que ja s'havia anunciat, que s'havia donat el permís que es faria a la Casa de Cultura. No? Gràcies, senyor Salellas. Senyor Piñeira. Moltíssimes gràcies, senyor president. Il·lustre diputat, senyor Salellas, gairebé li agraeixo que em faci la pregunta i per tant l'intentaré respondre. Primera, no és feina d'aquest diputat, això suposo que ja s'entén, fiscalitzar tots i cadascun dels continguts que es donen a la Casa de Cultura, no? Perquè a la Casa de Cultura s'hi fan centenars, milers d'activitats a l'any, milers, entre exposicions, cursos, jornades, seminaris, tallers, conferències, etcètera, etcètera. I per tant, evidentment, la fiscalització de totes i cadascuna d'aquestes activitats per part del diputat seria de contingut impossible. Segona, quan es veta alguna activitat a la Casa de Cultura de les que se'ns proposen? Jo diria gairebé mai, però no li diria mai, no, gairebé mai. I el gairebé és important. Posaré un exemple perquè s'entengui fàcil quan diguem el gairebé mai o el mai. Si una persona vol venir a la Casa de Cultura fer una conferència que abordi l'apartheid i la segregació racial a Sud-àfrica des del punt de vista històric, que han fet moltes de conferències d'història a la Casa de Cultura,
a la Casa de Cultura hi té cabuda. Si una persona vol venir a la Casa de Cultura a fer apologia de l'apartheid i de la segregació racial i a defensar la segregació racial i les bondats i les virtuts de separar la gent per raó de raça, a la Casa de Cultura no hi té cabuda. A priori, nosaltres apliquem un criteri que en podríem denominar, diguem-ne així, obert de mentalitat, i òbviament jo amb els continguts que es donen a la Casa de Cultura evidentment els puc compartir més o menys a nivell personal, però no és la meva responsabilitat dir concretament si una conferència sí o una conferència no, i a més les coses no es fan només a gust del diputat. Si hagués de programar el diputat, potser només faríem música clàssica i seria molt avorrit, i per sort doncs programa molta gent i arriben moltes propostes i això ens enriqueix culturalment i des del punt de vista de la pluralitat de l'oferta, no? Per tant, quan es veta? Gairebé mai. En quins casos es veta? En quan hi ha coses que contradiuen principis fonamentals, missatges fonamentals, criteris de bàsics que acceptem comúment totes les administracions públiques, etc, etc. I què va passar en aquest cas concret? A nosaltres ens arriba una proposta que és la següent. Se'ns proposen quatre conferències. Li llegeixo els títols. És un cartell que a més suposo que potser vostè l'haurà vist, que està penjat a les xarxes socials, i es parla d'una alimentació sobirana i sostenible, i surten aquí unes verdures i unes fruites molt maques dibuixades. Vale? Fins aquí anem bé. Quatre conferències. L'alimentació i la salut, les veritats ocultes a l'alimentació. I es parla d'agricultura, senyor Tal, agricultor ecològic. Molt bé. La gastronomia dels camins, com introduir plantes silvestres a la dieta. Molt bé. Alimentació i dejuni, una manera de preveure i guarir-se. Bé, fins aquí suposo que molt bé, no? I saber escollir el que convé menjar. Molt bé. Són quatre títols aparentment neutres que quan un els veu, no, pensa, es parlarà d'alimentació saludable. I evidentment els responsables de la Casa de Cultura, i en aquest cas no els responsables polítics, perquè a mi cada vegada que volen fer una conferència no m'ho demanen, perquè si no acabarien mai, doncs consideren de que és un àmbit que pot cabre en la Casa de Cultura. Automàticament rebem molts inputs de molts llocs. Rebem inputs de les autoritats sanitàries, de les autoritats sanitàries oficials i del CatSalut, Departament de Salut. Rebem inputs de la comunitat científica, rebem inputs dels col·legis professionals, de metges, de farmacèutics, etc, etc. I de tot el que és el que en podríem denominar el món sanitari i la comunitat científica, rebem molts inputs. I què fem aleshores automàticament des de la corporació, que aplica un criteri en principi de bona fe, de ser ampli, molt ampli i obert de mires amb les conferències que hi poden ser-hi, no? Aquest és un criteri molt laxe, per dir-ho d'alguna manera, i que pràcticament no es veta res. El que fem és demanar aclariment i els hi diguem: escolti, d'això que vostè ens diu que parlarà de l'alimentació saludable, digui'ns exactament quin és el contingut de la conferència, perquè suposo que entendrem tots que una cosa molt diferent és dir que menjar pomes va molt bé per la salut i una altra cosa és fer una conferència sota el mateix títol que si diguem que si vostè menja una poma se li cura el càncer. És molt diferent, eh? Molt diferent. El primer missatge, bueno, si pot estar més o menys d'acord amb si la fruita és molt saludable o no molt saludable, però el segon missatge, dir-li a la gent vostè mengi pomes per dir alguna cosa, ara ho exagero, que així es curarà el càncer i no faci res més, al tanto, hem enviat aquest missatge des d'un fòrum públic. I nosaltres a més com a àgora pública que som, perquè la Casa de Cultura pertany a una administració pública, Diputació de Girona, i som una àgora pública, tenim la responsabilitat de ser especialment curosos, una, amb els missatges que enviem com a corporació, i dos, amb els missatges que permetem que s'enviïn des de casa nostra, empresa com a institució pública que per tant és de tots. I per tant demanem aclariment. I quan se'ns demana aclariment, que se'ns passa un aclariment, que si vol, si té interès li puc facilitar, però li resumeixo, perquè entenc que vostè el que vol és el concepte, no tant el detall, es comença a parlar d'alimentació saludable, etc, etc, i després es comença a parlar de teràpies alternatives i de tot de productes que es consideren que s'han de promoure i que són molt bons, i es comença a parlar de, no recordo exactament els noms, de plata col·loidal, MMS, etc, etc. I jo evidentment que tot això de MMS i totes aquestes coses no tinc ni idea de què és, però ni idea, ni penso que ho hagi de saber, m'informo de què és això, no? Que és l'alerta que ens havia arribat des de les autoritats sanitàries. I quan mirem què és això de l'MMS, és un producte, per posar un exemple, que es publicita, val?
bàsicament és un clorit, perquè ens entenguem, un clorit és un lleixiu, per dir-ho col·loquialment. Clorit de sodi és el que s'utilitza per fer el diòxid de clor, que per fer-ho fàcil és el que es fa servir per emblanquinar el paper a les indústries papereres, per resumir, això dissolt amb aigua oxigenada, si no recordo malament, i que es diu que això cura tot, el VIH, l'hepatitis, el càncer, l'autisme, tot un munt de malalties infeccioses, tumorals, la grip A, etcètera. Quan regretem una mica més, ens donem compte de que l'any 2010 l'Agència Espanyola del Medicamento i el Ministeri de Salut va fer una alerta de salut pública on va dir tot aquest tipus de productes, 1, que es retirin del mercat, 2, no es poden comercialitzar a través dels canals farmacèutics, 3, alertem dels efectes que poden tenir per la salut, i ara només en el moment de confondre la gent, que pot induir a confusió a l'hora d'eliminar determinades teràpies, diguem-ne, més provada científicament, sinó que a més diu això pot tenir efectes nocius per la salut. El mateix exactament succeeix als Estats Units, on l'Agència d'Alimentació i Drogues els va prohibir. El mateix exactament al Canadà, on les autoritats sanitàries canadenques van alertar sobre tot això. I per tant, quan comencem a gratar, sota un títol aparentment neutre, no?, i no ofensiu, doncs s'hi amaga la promoció d'un seguit de teràpies i productes que, 1, no hi ha cap tipus d'evidència científica sobre els seus resultats. 2, a gent que els ha pres els hi han comportat problemes de salut i problemes greus de salut, i en algun cas s'ha posat en risc la vida d'alguna persona. 3, han estat prohibits en els circuits farmacèutics i en els circuits dels medicaments. 4, tota la comunitat científica, acadèmica, les autoritats sanitàries i els col·legis professionals alerten sobre els seus possibles efectes negatius i adversos. 5, pot induir a confusió i engany sobre el que és una teràpia correcta o no correcta. I davant de tot això, què considera la corporació? Doncs que això no hi cap, perquè en aquest cas, i aquest seria el concepte, de la mateixa manera que hi ha un seguit de coses que estan vetades, que són el fer apologia, per exemple, de la discriminació, com li posava abans, per raó de raça, gènere, ideologia, religió, etcètera, que això no tindria cabuda a la nostra corporació. Una altra de les coses que també no permetem des de la corporació és que es puguin enviar, nosaltres que som una institució que a més té organismes de salut pública, com el propi DipSalut, que es puguin enviar missatges a la ciutadania des d'una àgora pública, com la Diputació de Girona, que puguin ser contraris als principis bàsics i elementals i científics que es promouen des de les autoritats sanitàries i des de les administracions sanitàries, que nosaltres també en som una. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat. Senyor Salellas. No entraré en el debat, però sí que li agradaria que ens facilités aquests criteris que vostè n'ha esmentat dos ara, si el tenen per escrit, que el compartís amb els nostres diputats, que era la meva pregunta base. Ja sé que vostè ha explicat molt més, però la meva pregunta base era aquesta. Doncs li facilitarem uns principis i també li faig un advertiment. Nosaltres no som els més savis del món, per tant, en aquests moments tenim uns criteris més o menys fixes. No és que hi hagi una normativa escrita sobre això, Això és, alguns fins i tot són uns principis no escrits, Per exemple, el criteri que li he posat jo de la no discriminació per raó de raça, no el tenim escrit enlloc, però l'apliquem. El que farem és dues coses. Primera, fer un esforç de que aquests criteris que més o menys apliquem, que molts són de sentit comú, etcètera, però que no els tenim tan protocolaritzats, facilitar-los-hi. I dos, faig un advertiment: en el llarg del temps ens poden sorgir casuístiques que no tinguem previstes, i si ens trobem amb una altra casuística com la que ens hem trobat ara, es tornaria a vetar aquesta conferència, almenys mentre jo tingui la responsabilitat de prendre aquesta decisió de com acord amb presidència, com es va fer, perquè penso que es va prendre la decisió correcta, perquè en teníem una cosa també, que és que els que la volien organitzar apel·laven exclusivament a la llibertat d'expressió, i la llibertat d'expressió, i abans n'hem parlat, és un principi amplíssim, molt ampli, però no és del 100%, no hi cap tot, i l'exemple de l'apartheid que li he posat és claríssim. Li faig aquest advertiment també en el sentit que pot ser que ens trobem en futur amb noves casuístiques que en aquests moments no tenim previstes. També li dic que això ens passa pràcticament mai, i que la Casa de Cultura té un criteri obert, flexible, ampli de mires, i que intentem tocar totes les disciplines des de tots els punts de vista, sempre i quan no es contradiguin aquests principis elementals, però li facilitarem. Moltíssimes gràcies. Senyor Salellas. I per acabar, tenim una pregunta, entenem doncs que seria presidència qui ens l'hauria de respondre, perquè és qui vam veure els mitjans explicant-ho, que és
saber exactament la partida que la Diputació posarà en el futur Museu Thyssen i quines són les garanties que aquest museu, diguéssim, en farà prou amb la inversió inicial que nosaltres hem garantit com a institució, que no sabem o no s'ha fet pública o no hem trobat la partida exacta per fer-lo possible, i per tant quina sostenibilitat té el projecte i si tot plegat ho podem consultar en algun tipus d'expedient a hores d'ara. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Bé, val a dir que aquesta informació en el seu moment, malgrat que en la reunió prèvia abans de la conferència de premsa no estava clar el contingut econòmic del museu, l'alcalde de Sant Feliu més o menys va donar una orientació, va parlar entre 6 i 7 milions d'euros que podria valdre el que és pròpiament la construcció. La Diputació de Girona, el seu compromís és participar-hi tant amb la construcció com formar part del patronat, perquè el patronat a dia d'avui ja està en marxa i nosaltres no som patrons, però hi ha la voluntat de ser-hi, però jo ja vaig manifestar en la roda de premsa que no sabem la quantitat final i per tant quina serà la participació, perquè aquesta és una obra que depèn de compromisos molt importants perquè en formem part, i l'alcalde i la població de Sant Feliu han de saber, perquè hi ha el compromís propi de la pròpia Generalitat, d'almenys tres consellers que s'hi van comprometre, el conseller Mascarell, el conseller Santi Vila i el conseller Lluís Puig. La situació de la Generalitat és prou coneguda per tots, per tant haurem d'esperar a veure quin és el compromís final de la pròpia Generalitat, que formaria part del patronat com en forma ara, però també amb aportació econòmica. Hem de saber quina és l'aportació final del propi Ajuntament i veure fins on podem arribar, en el benentès que el nostre compromís seria pagar en 2, 3 o 4 anys. Això tampoc està definit. El que sí que vàrem explicar és que la voluntat que el proper mes de juny pugui haver-hi ja una presentació d'aquest conveni en la qual tots tindreu a mà doncs els compromisos que adoptarem a partir de l'any 19. Per tant, això serà en pressupost de l'any 19, de l'any 20, de l'any 21, de l'any 22, en funció del que s'acabi recollint en aquest conveni. I per acabar l'explicació, creiem que és un museu molt important per comarques gironines, així ho vàrem destacar, que forma part de la línia d'ajudes d'equipaments culturals de primer ordre que la Diputació de Girona i l'Àrea de Cultura en volem formar part. És un projecte que va molt més enllà del que és pròpiament Sant Feliu, i això també es va ressaltar, i és per això doncs que la Diputació hi vol col·laborar, i el compromís nostre és, quan tinguem molt clar què costa, com comencen les obres, quin és el pla d'execució, els terminis, explicarem quina és la nostra aportació, en el benentès que si participa l'Ajuntament amb una part molt important, la Generalitat amb una part molt important, nosaltres hi participarem, no tan important com hi participaran ells, i després hi ha una línia també, que això també es va explicar a la roda de premsa, d'aportacions privades, i per tant jo ja avanço dir que nosaltres no posarem una quarta part d'això, perquè si són 7 milions doncs està molt clar que acabaria siguent, no la posarem, en posarem menys, però quan ho tinguem doncs molt filiat tot us ho explicarem, i en tot cas s'aprovarà en pressupost del 19, que aquí ja hi haurà la discussió pertinent i els posicionaments dels grups. Algun prec, alguna pregunta més? No, ventin, s'aixeca la sessió. Molt bona tarda a tothom.